Els llegums són tan importants a la dieta mediterrània perquè han sigut, són i crec que ho seran, no?, una font de proteïna vegetal super, super important a la nostra dieta. A part de que són un grup d'aliments que són molt combinables amb la resta d'ingredients o d'aliments que corresponen a la dieta mediterrània, eh? Fruita seca, oli d'oliva verge extra, hortalisses, etc. Welcome to el Bages. Ei, Joan! Ara estem als Horts de Sant Benet, un paisatge idíl·lic. Poder tenir la sort de venir aquí, passejar una mica, collir els propis productes, conèixer-los de primera mà, per després poder aplicar a la Fundació Alícia, això la veritat és que no té cap preu. Aquí tenim la gran sort de que en tenim un gran equip titular de llegums, ja siguin en varietats i tipus de cigrons, des dels més menuts fins als més plens, fins a altres tipus de mongetes, mongetes blanques, fesolets, més petitonets. Jo crec que aquí no ens podem queixar, de la varietat de llegums. Això fa que s'enriqueixi molt els nostres àpats del dia a dia si fem plats amb llegums. De fet, a la Fundació Alícia sempre hem tingut aquesta mirada enrere, no?, com aquest patrimoni culinari que ens aporta la cuina catalana, on els llegums sempre han estat presents i, per tant, no els hem deixat mai de banda, ans al contrari, els hem volgut revaloritzar de sempre, no?, i no només ara, sinó en un futur, perquè és un dels aliments del futur, precisament. Doncs anem a fer una recepta molt tradicional d'una amanida, concretament amb mongetes blanques cuites, el que se'n diu empedrat. L'empedrat és, com bé us dic, aquesta amanida de mongetes cuites amb diferents tipus de verdures i hortalitzes, on després hi posem una miqueta de bacallà esqueixat, uns filets d'anxova i una miqueta d'ou dur. Llavors el primer que farem és posar ja les mongetes en un recipient. En aquest cas són mongetes blanques d'aquestes tipus de Santa Pau, que són més petitetes. I ara anirem tallant ja totes les verdures. Agafem el pebrot vermell i anem a fer el mateix amb el pebrot verd. Anem a fer ara amb la ceba. Ho tirem tot plegat i ara ens quedaran sols remenar-ho, amanir-ho i acabar-ho amb el bacallà i l'ou dur. Podem fer-ne farcits per truites, podem fer-ne guisadets, no?, amb tipus de peix, guisadets amb carn, els podem fer passats per la paella, podem fer-ne bunyols, podem utilitzar-los també per fer alguns snacks, tal qual, cruixents al forn. De fet, la polivalència a la cuina dels llegums és molt, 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 molt àmplia. Podem fer-ne de molts tipus i, sobretot, no només combinar-los amb mongetes, sinó amb diferents tipus de llegums que podem trobar en el mercat. El llibre va ser una miqueta el resultat d'anys i anys treballant. Els llegums sempre han format part del nostre ADN a l'hora de promoure una alimentació rica, bona, saborosa, saludable, i ja no només sigui amb una promoció dels hàbits alimentaris, amb l'educació alimentària, sinó també amb donar respostes a solucions per dietes restrictives. Els llegums ens aporten molt, i evidentment ho vam poder traduir en un format de llibre, no?, on vam intentar explicar què són, què es poden fer i, sobretot, donar moltes i moltes idees d'aplicacions que pots fer a casa teva. N'hi ha molts, però un dels que m'ha captat l'atenció i que em vaig llegir en el seu moment és la teca de l'Ignasi Domènech, un cuiner d'aquí, precisament de Manresa, no?, que va aterrar una miqueta tota aquesta cuina de refinament. Ell havia treballat amb l'Escoffier a l'Hotel Savoy de Londres, no?, i va aterrar, doncs, tota la cuina de refinament fent el que diu, de fet, el llibre, la veritable cuina casolana de Catalunya, o sigui, posant, doncs, sobre amb un paper, no?, doncs, diferents i una infinitat de plats, no?, de la cuina tradicional catalana en un llibre, que és la teca.